contra, els que estan en contra de la declaració unilateral d'independència, ens diuen que és una cosa que nosaltres volem fer en contra de la Constitució, que és anticonstitucional. I aleshores ens podem preguntar, nosaltres ens podem preguntar, i en Gandhi, quan feia la seva lluita pacífica per la independència del seu país, què li deien també? També li deien que volia fer una cosa anticonstitucional. I les dones, quan lluitaven per al seu vot, quan encara no tenien la possibilitat de votar, què els deien a cada un dels països on elles es manifestaven, els sufragistes? Què els deien? Segur que els deien que també anaven en contra de la Constitució. I també podríem allargar-nos molt i molt, perquè esclar, què els deien els negres estatunidencs quan es manifestaven i el que volien era la igualtat amb els blancs? Segur que també els deien el mateix. No, és que això no ho podeu demanar, és anticonstitucional. I en l'apartheid sud-africà, què va passar? No va lluitar el Nelson Mandela per als drets de la minoria, majoria negra del país, per aconseguir que tinguessin també els mateixos drets que els blancs. Ja sabeu, a mi li va costar una estada a la presó de 27 anys. Mal guanyats aquests anys de la seva vida. Però vaja, jo espero que a nosaltres ens costarà uns 27 anys. Doncs us deixo amb el senyor Alfonso López